en els actes de la Diada de l'11 de setembre, en els actes que organitzem des d'Esquerra, i després d'aquesta brillant i clara intervenció de la Maria Mercè, doncs és el moment de fer el lliurament del 5è Premi Josep Dalmàs, per qui doncs agrairia la presència d'en Josep. I enguany no ho hem tingut gens difícil, perquè si aquest Premi Josep Dalmàs vol reconèixer l'activitat d'una entitat del poble, l'esforç d'aquesta entitat per produir, per estar a dintre del poble generant interacció entre els vilatans, entre la gent que hi vivim, i generant també il·lusió, per què no dir-ho en aquest cas més que mai, doncs evidentment aquesta entitat d'aquest any és una que compleix 50 anys i que els tenim aquí al costat. Evidentment els hi podríem donar el premi en els gegants, però no són ells els que es mouen, sinó tota la gent, aquest grup de geganters que estan portant els nostres gegants arreu de les contrades, tant gironines com d'altres llocs, i l'esforç d'aquest grup de gent és encomiable, fa poble, són aquestes persones que generen activitat a dins el poble i del poble cap enfora, porten el nom del poble arreu i són els geganters de Cassà. Per tant, el 5è Premi Josep Dalmàs d'aquest any 2009 és per la colla gegantera de Cassà. Carles. Bé, i ara li donarem aquí el micro a la carxofa. Ja sé, a ell no li agrada parlar. En Carles és un home que quan te'l trobes pel carrer no... Vull dir, si tens pressa, evidentment val més que no te'l trobis, perquè no arribaràs tard allà on vagis. Carles. Bueno, no sé què dir. La veritat és que moltes gràcies. Com a colla de geganters sempre dic el mateix, és un orgull portar els gegants per nosaltres els més macos que hi ha al món, sense cap mena de dubte. Si no, mireu-los, torneu-los a mirar i segur que direu que sí. I mireu, la setmana passada vam anar a les Borges Blanques, per exemple, i un exemple d'això és que el cap de colla és lo Felip, allà li diuen lo Felip, i és un home molt conegut i molt estimat, i la gent se li atensava amb ell i li preguntava, diu, escolta Felip, diu, tu te'ls has tret aquests gegants, com és que els has fet venir? Diu, noi, diu, molts de quilòmetres i molt d'esforç, saps? I aquests són de les Borges Blanques, i l'endemà era festa major i se n'anaven a un altre lloc, i esclar, és això, la nostra vida dels geganters és aquesta, córrer, i portar el nostre poble i ensenyar el que és la cultura catalana allà on podem i allà on ens deixen. Així és que, si mai ens heu de menester, ja sabeu on ens teniu. Vinga, moltíssimes gràcies.